Bueno, Marina, bon dia. Bon dia. Ens agradaria saber de quina manera vas començar en el món del teatre i què és el que més et va cridar l'atenció. Bé, jo de petita m'ha agradat sempre molt jugar, a interpretar i tot això. Vaig fer teatre a l'escola, com la majoria de la gent que comença amb això. Tenia també familiarment, els meus avis i besavis havien tingut relació amb el món del teatre, però els meus pares ja no, vull dir que no és que ho visqués a casa, però a mi m'agradava molt. I després d'haver estudiat una carrera que va ser l'equivalent empresarial, que era intendent mercantil, vaig treballar d'això, però de seguida que vaig poder vaig entrar a l'Institut del Teatre, tot i que sempre vaig anar fent teatre aficionat i aquestes coses. També diré que l'art a la meva família, el meu germà és músic, vull dir que he viscut molt immersa en aquestes coses. El meu pare, també això no us he dit, no té a veure amb el teatre, però també pot tenir a veure. El meu pare era una persona que tenia una biblioteca bastant gran i jo he llegit tot el que he volgut des de sempre. Mai m'ha envatat cap text. El meu pare deia, si no ho entén, ho deixarà. Quan la meva mare es preocupava, vols dir que aquest text? I ell deia, si no ho entén, ho deixarà. I això també està molt connectat amb la literatura. El teatre està molt connectat amb la paraula, amb el pensament. I a mi m'agrada això, no sé per què. Sí. Quan t'inicies en el món del teatre, pots viure d'això o necessites buscar-te una feina alternativa? Quan t'inicies i quan no estàs tan iniciat, sinó que ja estàs ficat, moltes vegades has de tenir una feina alternativa, perquè és una mena de treball en el que pots estar en un superespectacle i tenint molta feina i que després passis una temporada que no en tinguis. I clar, s'ha de menjar cada dia. Jo he conegut actors que, per exemple, coneixia un que ja és mort, que estava amb la companyia de la Núria Espert i als matins estava a la Caixa, treballava a la Caixa i va fer-ho tota la vida. Després el Jordi Torres, que ja és mort també, que tenia una farmàcia i feia d'actor professional i feia tele i feia de tot. El Joan Vinyanyonga tenia una floristeria, o sigui, treballava en una floristeria de la família i feia d'actor, feia tele i feia teatre important. O sigui, clar, és una feina en què hi ha una part en què es guanyen diners, que és quan s'estrena, però durant tot el temps que assages, si et paguen assajos, et paguen poc, i després està els temps que no hi ha res, que també s'acaba un espectacle i potser, clar. De quina manera intentaries apropar la gent al món del teatre ara que és tan car i és tan complicat accedir? Bé, primer diré que és car perquè tenir una persona sobre l'escenari cada dia en viu val uns diners. No és que els que fan teatre els agradi encarir les coses. Li va ajudat molt també que s'hagi encarit i hi ha moltes coses, moltes, que pengen aquí. D'altra banda, jo crec que també ha dificultat molt el tema de que avui la gent s'ha mal acostumat a un aspecte, que sempre vol anar a veure obres on surti gent que surt en un col·laborador de la tele, el que sigui. Això a mi em sembla una mala idea, perquè un espectacle en el que actors no tan coneguts estiguin treballant pot estar molt bé també. Llavors, crec que també és important que s'ofertin coses interessants a nivell de temàtica també, que els textos tinguin gràcia. Gràcia no vull dir que facin riure, vull dir que siguin atractius. Que no pensem que perquè al públic li fem una mica, i perdoneu l'expressió, el caca-pipi-culo de nen petit, sempre és això el que l'atraurà. No és cert. Hi ha un públic per això, però també hi ha un altre públic que et diu moltes vegades és que jo no vaig al teatre perquè no hi ha cap text que m'agradi. Com creus que està afectant l'IVA en la cultura espanyola ara mateix? Molt. És una vergonya que un llibre o una entrada de teatre tingui un IVA tan alt que això faci que moltes companyies hagin patat. Que els pares, que jo tinc molta relació amb un teatre que vivia molt de fer infantils els caps de setmana, feien uns infantils a un preu ajustadet, perquè clar, el pare va al teatre amb els nens i com a mínim una família de 2 nens són 3 entrades, o 4 si va la mare també. Clar, això els ha ensorrat, perquè quan comences a multiplicar és que un 21% és moltíssim, és moltíssim. I els llibres què? Els llibres de text, els llibres de teatre, qualsevol cosa que vagis a comprar que tingui a veure amb la cultura s'ha disparat de mala manera. Jo tenia una companyia que funcionava i ens hem anat a l'aigua per culpa de l'IVA, perquè això que a l'últim espectacle jo no vaig cobrar,
vaig pagar a tothom, jo no vaig cobrar, però bueno, és igual, encara que ho facis per amor a l'arte, com aquell que diu, i tot això arriba un moment que, clar, que el que no pot ser és que facin aquestes coses. Mireu, si us hi heu fixat, hi havia actors que treballaven en un sector que ara treballen en teatres molt petits, fent monòlegs i tal. Per què? Doncs perquè s'han trobat que les grans empreses munten molt poques coses amb molta gent. Fixeu-vos com han baixat els càstings dels espectacles. Els espectacles són de 2, de 3, clar, perquè seguretat social, nòmines, històries, tot això, a banda de l'IVA. Tot s'ha disparat, el tema fiscal.